Montero, campiona d'Eurovisió, així, avui en som de casa. Serà bonic això, Sandra, va. Sandra, benvinguda, som de casa. Muchas gracias. Què tal, peladilla, carinyet? Quina alegria tindre't així. Gracias. No, que no pares en torreta, amunt i avall, ahí és un campiona d'Eurovisió i més donant tot. Que estàs en un musical també, no, Sandra? Sí, actualmente estoy haciendo el libro de la selva y hace casi ya más de un añito, estuve haciendo el guardaespaldas. El guardaespaldas, No has també. parat, no? Com ha sigut el teu any? Pues ha sido muy movido, viaje por aquí, viaje por allá, he ido a un montón de sitios y nada, movidito. Encara estaríem atents, Sandra, si vols escriure algun desig per a que Ferran deixi la carta en la burreta per a Reis Mags. Tu has enviat la carta ja als Reis Mags? Sí. Val. I se te compliran els desitjos, clar, perquè Jo crec que són sí. molt màgics, no? I tant que sí. Bueno, ja n'has complit enguany de molts desitjos, perquè se l'òbvio, ho saps, que no ha deixat de... I a més has participat en molts programes de televisió. És com... Has complit el teu somni? O encara tens molt que complir per davant? La verdad es que sí que he cumplido mi sueño, pero tengo que seguir esforzándome porque quiero llegar a más. Has sigut treballadora i amb molts somnis, així és. I tant. I què somnies, arribar? Eh, Quan t'agites per la nit, ara en Nadal, que el Nadal sempre és màgic i això, en què somies? Yo creo que sueño en seguir en los escenarios de mayor y también en ser un poco como los artistas de ahora, Aitana, David Bisbal. Ah, són estos en els que te fixes, Sí. que t'agradarien. Molt bé. I estàs pensant en les noves cançons teues? Com està això? Sí, la verdad es que estamos ahora centrados en una nueva canción que se va a llamar Como Maléfica y estamos grabando el videoclip. Como Como Maléfica. Oh, mola. Sandra, avui vas a cantar-nos, no? Love You. Love you, no? Sí. Pues vinga, Doncs te deixem. L'escenari és teu. Vinga, artista. Vinga, endavant. Tira-li, Sandra. I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo-te, tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo-te, tantas formas de decir te quiero y gritarlas por el mundo entero. Me gustaría cada día vivir así, traer de cada rinconcito algún souvenir. Me gustaría descubrir cada país, saber sus secretos. Me gustaría bucear en cada mar. Me gustaría hablar la lengua de tu hogar y que me cuentes las leyendas que al final acaban en cuentos. Aprenderé a soñar en todos los idiomas. Aprenderé a decir oh, oh, I love you, mon amour, je t'aime, te amo, eu amo-te, tantas formas de decir te quiero
tant és esta paraula. Sandra, ens ha encantat i a continuar lluitant pels teus somnis, que ja n'has complit molts, però amb constància i aquesta energia que tens segur que aconseguiràs més. Muchas gracias. Vinga, una abraçada molt gran i ara